Del 13 de febrer al 27 d'abril, 42 joves de la comarca participaran al programa de formació Ocupal 2012. Té per objectiu donar valor als oficis i oferir sortides a joves de 16 a 18 anys que han abandonat els estudis o es troben a l'atur. Amb aquest projecte es pretén fer una formació professionalitzadora. És un dels àmbits que nosaltres com a fundació estem insistint. Tenim un número de persones, un número de nois i noies que ens permet treballar en 3 grups, que els hem extret aquesta iniciativa d'una experiència anterior que es va fer al juliol de l'any passat, on els 3 grups se divideixen en un grup d'agricultura i jardineria, un altre grup d'un manteniment industrial o maquetes, i un tercer grup que crec que és la innovació més important que afegim en aquesta experiència, que és el de comercials. Aquest grup de comercials el que farà és dinamitzar la venda de tots els serveis que fan la resta dels seus companys. I comptarà amb 42 joves de la comarca, provinents de 16 municipis diferents i que es dividiran en 3 grups de treball, com ha dit ell, en funció de l'ofici. Un grup d'agricultura, que és olivera i vinya, on serà a la Jonquera i a Vilafant, que hi ha unes oliveres. Un altre grup d'artesania, que elaborarà maquetes i fusteria a l'escola de taller que tenim al castell de Sant Ferran, que el Consorci ha col·laborat i amb l'Ajuntament de Figueres. I un grup comercial que faran el màrqueting i gestió administrativa. Es farà a les oficines d'allà de la Fundació. Aquesta és una de les novetats més destacades d'enguany per promocionar els alumnes i ajudar-los a inserir-se al món laboral. Les xifres d'atur a la comarca són especialment preocupants en el sector dels joves. Les darreres dades, que són preocupants, que hem pogut recollir de finals del 2011, parlen dels 25.025 joves empordanesos. El 54,5% dels i les joves de 16 i 9 anys són aturats. Vull dir, és una dada que ens fa reflexionar. Un context, doncs, que provoca que els joves no puguin iniciar-se laboralment i que condiciona de manera greu la seva transició. Ocupal 2012 vol recuperar la figura de l'aprenent i demana la implicació de les empreses de la zona. Enviar el missatge clar de que les empreses portaven anys exigint, demanant que existís aquest tipus de formació. I que hem tingut la mala sort de que això ara passa en un moment de crisi molt important. Però jo faré una demanda, i durant els cursos treballarem, la demanda de que les empreses siguin conscients de que no poden desaprofitar aquesta oportunitat. Treballar la cantera, que ho han estat reclamant durant tots aquests anys, ara aquesta cantera comença a existir. I necessitarem forçosament la col·laboració de les empreses de la nostra comarca. L'estiu passat, la prova pilot d'Ocupal va comptar amb la participació de 40 joves, dels quals una part va decidir reprendre els seus estudis i d'altres han continuat la seva formació professional.